Hola, en aquest tutorial veurem unes quantes mostres sobre com es poden configurar les barres de progrés de la compleció dins de diferents cursos Moodle. Bé, aquí veurem una petita mostra de com es pot dissenyar. Agafaré aquest curs d'alemany A1 semipresencial i veureu que aquest curs està estructurat per mòduls. Aquest curs també té un llibre de text i aquest llibre de text també està estructurat per mòduls. Per tant, aquí tenim un índex interactiu que simplement han de marcar la imatge i ja van cap al tema. Bé, tenim informacions i links i aquí també podem posar tot el tema de els deures que tenen cada setmana o les notificacions o el document de l'aula, que és com la pissarra digital, etc. Bé, això no és el que ens interessa. Ara veieu que tenim el mòdul 1, que són 3 lliçons. Per cada mòdul hi ha 3 lliçons, el 2, el 3, i per facilitar el seguiment de les tasques que han fet, jo tinc estructurat de la següent manera. Pel mòdul 1 hi ha una barra específica de progrés de compleció de les activitats i li he posat el títol de mòdul 1. I aquí es troben els trainings de cada lliçó, perquè cada lliçó té un training i a més tenen un test d'avaluació final online quan acaben el mòdul. I com que són 7 mòduls al llarg del curs, els alumnes poden anar veient el seu progrés. Bé, jo com que estic aquí amb el meu rol de professora, no puc veure, però ara us ensenyaré una visió general de tots els participants. Ara modifico la llengua. No puc ara, des d'aquí. Molt bé. Bé, doncs ara aniré a... Bé, aquí és una visió general. No es poden veure els noms per protecció de dades, però com veieu, aquí ja tinc dins el mòdul 1, tinc els alumnes que han treballat molt, que han fet totes les tasques, tenen el 100% fetes, la gran majoria. Després, alumnes d'aquests fantasmes que no han vingut mai, o molt poc, i aquests alumnes que han anat fent activitats però no les ha enviat. Jo no tinc cap avaluació. Per tant, nosaltres com professors podem veure molt ràpidament com van progressant els alumnes, si estan fent tot el que cal, i els que no, els podem avisar o oferir una tutoria específica. Aquí també aquest alumne va abandonar ja per temes laborals i bé, com veieu, hi ha de tot. Molt bé. Us volia ensenyar, doncs, que això és una eina molt pràctica, molt útil, tant pels alumnes com per al professorat. Aquest és un nivell de A1. Els cursos de A1, clar, és molt progressiu i tampoc tenen moltes activitats, però Déu-n'hi-do, perquè, com podeu veure, per aprovar cada mòdul han d'anar fent totes les activitats plantejades aquí. I tenen la possibilitat d'anar directament al recurs. Si veuen, mira, tinc tot verd, però això està en blau, simplement ho marquen i ja poden fer la tasca, que és un quiz sobre la matèria que s'ha treballat dins aquest mòdul. Vale? Bé, anirem ara a un altre curs. Aquest curs de C1 semipresencial. El C1 semipresencial, com que és un curs de C1, tenen moltíssimes més activitats de tot tipus i no estructurat per mòduls, sinó que per temes. Aquí també tenim un índex interactiu i els alumnes tenen els temes que hem anat fent i
De la mateixa manera que es pot veure, clicant aquí, es pot veure quins alumnes han treballat i quins no. Aquí estic amb el meu perfil, per això està tot en blau. ¿Vale? Això també és una possibilitat de posar temes concrets i després tot el que entra dins d'un tema. Aquí està estructurat per temes, aquest tema de la intel·ligència artificial, si l'obro, correspon a aquesta barra, i aquí he afegit les diferents tasques. Hi ha quizzes, hi ha després tasques online que han de fer, etc. Sempre que posa aquí un comentari, són tasques que tenen activada dins els seus paràmetres la compleció de l'activitat. Tot el que està configurat d'aquesta manera doncs surt també a la barra d'activitats. I si volem fer barres específiques, recordeu que és molt fàcil, que simplement hem d'anar a Bearbeiten, a mode d'edició, afegir un bloc, afegir el bloc de progrés de la compleció i després marcar les activitats que volem. A veure... no, jo volia canviar l'idioma. Doncs per afegir aquest bloc s'ha d'anar al mode d'edició, s'ha de posar aquí, afegeix un bloc, seleccionar el progrés de la compleció i molt sovint queda a sota de tot. Doncs el podeu pujar, pugem cap a dalt. Jo recomano tenir-ho sempre a dalt del tot. I aquest és un bloc sencer de tot el curs, però podem modificar, configurar el bloc. Aquí ho podem ordenar per ordre, de manera que totes les activitats surtin tal qual com van sortir al curs. Marquem amb un sí. I aquí mostrant més, puc fer una selecció, puc dir com títol alternatiu. Vull seleccionar totes les tasques que siguin un quiz i hem de marcar aquí no totes les activitats amb criteris de compleció definits, sinó que activitats seleccionades. Si teniu Windows, heu de prémer la tecla Control. En cas de Mac, el comand que està a la dreta, i anem seleccionant els tests de compleció escrita. Veieu? Podem anar seleccionant els temes que ens interessen. Jo els Padlets no, sinó que vull tenir tots els tests, tots els quizzes. Vale? I vull fer una barra amb aquestes activitats seleccionades. Des als canvis. I ara em surt aquesta barra que inclou les activitats que jo he seleccionat i totes són un quiz. Vale. Ja està. Una altra modalitat de cursos podria ser un curs de preparació pel certificat, i aquí simplement són tasques de comprensió escrita i comprensió oral. És un test de preparació per la prova del C1, i aquí a cada test hi ha pocs materials en realitat. Hi ha una comprensió escrita digitalitzada i també la comprensió oral i un parell de tasques sobre aquests temes. I es pot fer 2 barres perquè no estigui tot tan atapeït, tot tan junt. Es pot fer una de test de 1 a 5 i de 6 a 10. Bé, aquestes són possibilitats de com podem organitzar uns cursos Moodle amb aquestes barres de compleció de les activitats. Bé, aquestes eren unes quantes mostres, però hi ha tutorials específics sobre com configurar les barres de progrés de la compleció i també com configurar el seguiment de compleció dins els paràmetres generals del curs i com configurar els paràmetres de compleció de l'activitat dins de cada activitat.
Bé, això seria tot. Adeu, que vagi tot molt bé.